La instal·lació de càmeres de seguretat a tots els centres penitenciaris estarà enllestida a finals del 2021. Servirà per evitar maltractaments i denúncies falses i també per vigilar les zones més sensibles. Feia temps que les famílies dels empresonats s'ho reclamaven. Seran els ulls i les orelles d'un dels espais d'una presó més crítics tant per l'intern com per al funcionari. La sala d'escorcolls de presos a la zona d'ingrés, a partir d'ara amb càmeres de seguretat. És benvinguda aquesta càmera, com totes les altres, i bàsicament perquè com a cos no tenim absolutament res a amagar. Ben al contrari, necessitem moltíssima pedagogia i que la societat entengui que ja és hora de tancar amb aquests mites de la caverna. La sala de contenció de presos és una altre dels llocs fins ara secs on Justícia ficarà càmeres. També les cel·les d'aïllament, on van els interns més conflictius o sancionats disciplinàriament. Aquí també es gravarà i no s'esborrarà fins passats 6 mesos. Es pretén evitar males actuacions de funcionaris i també denúncies falses d'interns. Tothom, totes les persones que tenen o que interactuen i guanyen. I sobretot, també hi guanya la reputació del sistema penitenciari, català. Ara mateix, Brianzú, Quatre Camins, Ponent i Dones Batràs són les 4 presons catalanes sense càmeres a les cel·les d'aïllament. A Brians 2, al centre de joves i Lledoners, hi ha càmeres en algunes cel·les, però només graven imatge. En canvi, a Puig de les Basses i Mas Enric, les més modernes, enregistren imatges, però també so. El Comitè Europeu per a la Prevenció de la Tortura havia demanat que s'instal·lessin càmeres a tots els centres. Ens alegrem d'aquesta notícia i del pla del Departament i de la Secretaria General. Com dèiem, les imatges no sempre hi són i quan hi són no són suficients per a mostrar el que passa. A finals de l'any que ve és quan està previst que totes les presons catalanes tinguin ja instal·lades aquestes càmeres. En estudi un altre projecte, també de càmeres, en aquest cas situades a les solapes dels funcionaris. Roger Rovira, TV3, Sant Esteve, Sarrovires.